Avià ha estat l'objectiu d'una nova acció dels grups que es dediquen a arrencar llaços grocs, pancartes i estelades dels espais públics dels pobles i viles de Catalunya. Si fa 10 dies Berga va rebre la visita d'un dels autodenominats grups de defensa i resistència, aquesta nit un grup d'una vintena de persones s'han desplaçat fins a Avià per fer una acció similar. Els fets haurien passat a la 1 de la matinada, quan l'escamot ha començat a actuar als principals carrers del poble i a la plaça de l'Ateneu, on han trinxat i arrencat la pancarta del balcó de l'Ajuntament. Els veïns de la zona, en sentir el desplegament d'aquest grup, han avisat a la policia. Els Mossos s'han personat al lloc dels fets i haurien identificat 21 persones integrants del grup. Després de la identificació, el grup hauria marxat d'Avià. A banda d'haver arrencat llaços grocs i pancartes, no es coneixen més danys ni enfrontaments amb veïns del municipi. Segons ha pogut saber Televisió del Berguedà, l'Ajuntament està valorant la possibilitat de presentar denúncia contra l'escamot ultra pels danys ocasionats.